Llavors, els contes que explico, doncs, cada dia intento que siguin variats, que hi hagi un conte per nens més petitets, de 2 o 3 anys, que hi hagi un conte per nens de 4 o 5 i un altre per 5 o 6. També intento que aquests contes no siguin sempre del mateix estil, sinó que hi hagi un conte més interactiu i d'aquesta manera els hi puc explicar com ho faria a la classe i ells, veient-me, doncs, també els hi agrada, no?, aquesta interacció. Després també intento explicar-los contes que siguin amb un missatge de fons, ja que així després les famílies poden tenir un momentet amb els nens i nenes i parlar-ne. Doncs contes com, per exemple, que parlin de les mentides, o un conte que parli de mal humor, contes que després tinguin un rerefons. I també doncs, explico contes que siguin simplement pel gaudir d'escoltar contes. Inicialment aquest projecte estava pensat per aportar aquest petit moment de pau i de tranquil·litat a les cases a través de, doncs, el moment de calma que suposa explicar un conte, tota la rutina que porta, doncs, la rutina prèvia, ens asseiem, disfrutem i la rutina posterior. I inicialment l'objectiu meu era només aquest, no? Aportar aquest moment de tranquil·litat. Però poquet a poquet, al llarg dels dies, me n'he adonat que no només és per aportar aquest moment així, sinó que a mi també em suposa, doncs, un moment de dir, ostres, doncs avui he de fer aquests contes, me'ls preparo, me'ls llegeixo un parell de vegades, busco que algun dia, doncs, siguin tots de pirates, o algun dia siguin tots d'animals de granges. És una manera per mi, ja que estic fent el confinament tot sola, doncs per autoobligar-me d'alguna manera a, doncs, arreglar-me, vestir-me, a tenir aquest momentet amb mi i amb els nens i nenes.